dia, aquí Acid Presto comentant un nou vídeo i avui us porto al canal un vídeo on explicaré 4 consells i maneres en què evolucionar ràpid, sobretot si ets nou dintre aquesta plataforma. Comencem. La primera de totes, estalviar monedes, vull dir, monedes d'or. Per què? És molt important aconseguir el passe de batalla, sobretot al principi si no tens gaires recursos i els decks que tens són els que et donen prefets, no guanyaràs gaires partides i no podràs evolucionar gaire en el rànquing. Què necessitem fer? Necessitem comprar el passe de batalla. Què és el passe de batalla? El passe de batalla consisteix en que a mesura que vas guanyant partides i que vas augmentant els nivells, augmentant l'experiència, doncs et van donant recompenses. Si no tens el passe de maestria, em sembla que es diu en castellà, doncs no tens tantes recompenses, clar, vull dir, sí que val la pena tenir-lo perquè a cap i a la fi et renta. Et renta perquè, mira, per exemple, aquí et donen una entrada per entrar a un draft, aquí et donen 200 gemes, et van donant coses per customitzar-te les cartes, et donen cartes noves, sobres, etc. Coses, premis bastant valuosos dintre la plataforma. Què consisteix per poder-te pagar el passe de maestria? T'has de pagar 3.400 gemes, diria. Clar, les gemes o les pots aconseguir de dues maneres. Una, o vas a l'store i pagues el que et demanen, que em sembla que ara està, per exemple, si jo vull 3.000 gemes, has de pagar 20 euros. O pagues 20 euros, o jugues una mica cada dia, que és l'opció que jo recomano, jugar una mica cada dia, aconseguir les missions, aconseguir monedes d'or i després convertir aquest or en gemes. Vale. Primer de tot, missions. Què són les missions que surten cada dia? Per exemple, cada dia et surten aquí unes missions, que les completes et donen monedes d'or, per exemple. I així avui faig aquesta missió que diu juga 20 cartes blanques o vermelles. Si jo jugo 20 cartes blanques o vermelles, o qualsevol dels dos em val, doncs em donaran 500 monedes d'or. Vale. Però a més, si jo guanyo partides també em donen premis, per exemple ara mateix. Si jo guanyo una partida, què em donaran? Em donaran 25 d'experiència i 100 monedes d'or. Jo què recomano cada dia? 1. Fer les partides suficients per aconseguir el premi, que en aquest cas, jo per exemple, si volgués posar-me aquesta missió, doncs em posaria un deck blanc o un deck vermell, o un blanc-vermell si vull anar ràpid, i intentaria guanyar ràpid, vull dir, castejar 20 coses. I després, també l'altre que recomano és guanyar un mínim de 7 partides. Vull dir, si arribes a 7 partides ja has aconseguit els premis grossos, com diguéssim. Al principi et donen 200 monedes, després 100 i van reduint. Perquè ja les últimes, mira, si vols fer les 15, estupendo. Però les últimes 5 ja no renten tant. Vull dir, són 25 monedes, coses que potser no tens aquest temps o potser no ho vols gastar. Però en definitiva necessites estalviar or, primer consell. Segon, aconseguir gemes. Com s'aconsegueixen les gemes? Fent drafts. El draft és un mètode de joc que consisteix en fer un torneig on tu piqueges cartes, s'obren uns sobres i tu vas agafant una carta de cada sobre fins que s'acaben tots els sobres. Vull dir, i aquí s'obren 3 sobres. Què vol dir això? Tens 3 opcions d'agafar cartes rares o mítiques. Vull dir, és com si obrissis sobre la vida real. I després a partir d'aquí, doncs et vas fent un deck. Per la gent que no hagi fet un draft, doncs jo el convido a que ho faci. Per què? Perquè és l'única manera que hi ha en el joc, a part de pagar, d'aconseguir gemes gratis. Vale, i després, draft, hi ha 2 tipus. Hi ha el quick draft, que és un draft on tu piqueges cartes segons un algoritme que té la màquina, on va passant sobres, tu vas piquejant cartes. Si veig la necessitat, potser faré un vídeo fent un draft i explico com funciona. I després tu et construeixes un deck. Per què recomano que feu drafts? Perquè aquí s'igualen les forces, diguéssim. Una persona amb 0 recursos on no té gairebé cap carta craftejada, doncs pot guanyar un que té totes les cartes craftejades, que s'hi ha deixat 500 euros. Aviam si m'explico.
tu en un draft també intervé el factor sort de que veure què et surt a dintre els sobres. I després l'habilitat de tu muntar-te un deck. Per tant, aquí també juga una part molt important, que és l'habilitat de preveure quins són els metes de decks que juguen a l'expansió i com aconseguir guanyar les partides. Vale. Com sabem si ens ha rentat el draft? Jo sempre considero que si pots aconseguir fins a 7 victòries, 7 victòries és el més, que guanyes 900 gemes. Difícilment arribarem a 7 victòries sense abans haver perdut 3. Vull dir, has de tenir molt bon deck, bàsicament perquè a mesura que vas avançant et vas trobant jugadors que també han arribat a aquest nivell. Per exemple, si jo jugo a nivell 0, pots trobar de tot. Però al nivell 1 trobes persones que hagin arribat, que hagin guanyat una partida. 2 partides, i així fins a 7. Per tant, quan estàs a les 7 victòries, a les 6 victòries, perdó, perquè a la 6ena victòria trobaràs gent que també ha guanyat 6 victòries i que van per la 7ena. Per tant, que són decks poderosos i està fet d'aquesta manera. Però bueno, és divertit i pots aconseguir gemes. Jo què recomano? Cada 2-3 dies considero que tu ets capaç d'aconseguir 5.000 monedes d'or si fas les missions diàries. I tu pots participar en un draft i mira, cada 3 o 4 dies pots aconseguir un promig de 400 gemes, posem, en el cas que arribis a 4 victòries. Perquè pot ser un dia arribes a 1, però l'altre arribes a 9. Per tant, si tu arribes a 4 és acceptable i a partir de 4 ja és un bon draft. També, què podem veure aquí? A part del quick draft, si no tens gaire temps per jugar i dius, bueno, avui és màgic o per passar-m'ho bé, doncs tu juga, passa-t'ho bé i vés estalviant diners. No te'ls gastis amb els quick drafts. I el que recomano és després que te'ls gastis amb els Premier, si no tens gaire temps. Que arribes a 10.000 monedes i dius, va, doncs ara ve de gust fer una partida al Premier. Quin és l'avantatge? Que les recompenses són molt més grosses. Tu pagues 10.000, en faràs un, però bueno, després, si tu guanyes 3 partides, ja t'emportes 1.000 gemes. Que és el mateix que guanyant 7 partides amb un quick draft. Clar, per què? Perquè has pagat el doble, també. I quina és la diferència? Que els quick draft, doncs potser hi ha més random, hi ha decks més aleatoris aquí, la gent ja va al meta pur i dur i a matxacar. També intervé molt la sort, però has d'intentar pillar-te un bon deck. Per això què recomano? Doncs que abans de fer un draft també mirem quines cartes hi ha. Aquí mires el View Card Pool i intentar fer el deck cap a una línia. Per exemple, ara hi ha Zendikar. Doncs què hi ha al Zendikar? Hi ha un deck que tu pots fer amb l'habilitat de Kicker, on totes les cartes vagin al voltant d'això. L'altre deck, doncs un deck de Flash i 1000 de gel a la biblioteca. L'altre, doncs fas un Gruul vermell-verd amb bitxos forts i comptadors. També hi ha l'opció, vull dir, hi ha diverses opcions sempre. I aquí si guardes les forces, ja si has tingut més sort amb les cartes. També hi ha el de Clérigos, que és bastant bo. L'últim draft que vaig fer vaig triar el de deck blau-negre i mira, em va anar molt bé perquè és bastant counter dels altres. I aconseguir amb 1000 de ja una biblioteca és més fàcil. Perquè ara el draft també hem de considerar que només jugues amb 40 cartes. Per tant, aquí també hi ha un avantatge, vull dir, a l'hora de fer el deck no has de pensar tant, però també hi ha l'avantatge que les partides són més curtes. Per tant, has de pensar bé amb què et tries. Jo que recomano també que en un draft, per exemple, utilitzem criatures per jugar els primers torns per aguantar, perquè no sé, et trobis un deck ràpid, et liquida amb 2 o 3 torns, però també recomano bastant que agafem algun totxo. Vull dir, sempre en un draft has de tenir 2 o 3 totxos. Si jugues verd, 4 o 5. Però si jugues altres colors, 2 o 3 totxos, què vull dir un totxo? Una criatura que tingui cost de 5 o 6, que tingui força i resistència, més de 4. Més de 4-4. Que patia més de 4-4 o que tinguin habilitats poderoses com volar, que també és una gran manera de guanyar de drafts. Tenim habilitats especials com volar o amenaza o inclús vínculo vital. Són habilitats que et fan guanyar. Vale. Com dit això, què consisteix? Doncs al principi la següent tip
que us mireu els codis. Els codis per aconseguir sobres. Com s'aconsegueixen sobres gratis? Doncs si tu busques qualsevol lloc d'internet et diran, per exemple, em recordo que era, escrius aquí dalt, escrius el codi que era Play M21. Tu escrius Play M21 i aquest diu que failure perquè jo ja l'he escanejat. Però en el nostre cas, doncs, si escriu aquí el codi, doncs us el dirà. I com aquest hi ha un codi cada expansió, Play Zendikar, sempre la primera lletra en majúscula, o la P i la Z, per exemple, o Play Zendikar o Play Nicoria, totes les expansions. Sabeu que el Play M20 també hi és, i després et donen sobres. Per què dic dels sobres? Perquè hi ha dues maneres de craftejar-te cartes. Una, doncs tu comprant-te la carta mateix, tu compres la carta, per exemple vas a un deck i te la compres pagant amb coses de fitxes d'aquestes, o l'altre és comprar molts sobres i que et toqui la carta. Per exemple, jo vull una carta, per exemple, me l'invento, la Vision Sauron, que és una carta comú molt fàcil de trobar, doncs em compraria molts sobres de l'edició, com es deia, l'edició d'encantaments, que ara no em ve al cap, i intentaria comprar-me sobres fins que em sortís. L'altra, la més fàcil, doncs comprar-me sobres intentant buscar completar aquestes rodetes que hi ha aquí i cada cop que la completes una et regalen una carta. Per exemple, jo obro 1, 2, 3, 4, 5, 6. Obro 6 sobres. Doncs et donen una carta gratis. Wildcard, que serà d'or, en aquest cas. I si en completo 5 més, doncs em donaran una de plata. Cada sobre que obris s'omple un d'aquests. I què et permetrà? Per exemple, jo ara mateix tinc 93 comunes, 67 poc freqüents, 3 rares i 7 mítiques. Això és molt poc, vull dir, comparat amb el jugador professional que aquí té els milions. Com ho fa la gent? Per exemple, vull fer un deck tal, no tinc les cartes, doncs es compren 70 sobres. Amb aquests 70 sobres, després doncs, tu pots comprar moltes rodes d'aquestes i potser tens després 10 cartes d'or per gastar-te i després te les crafteges. Com es crafteja una carta? Posem un exemple. Imaginem, per exemple, un deck perd, m'invento. Tu estàs fent el teu deck. I jo dic que vull, per exemple, aquestes ja les tinc les 4, per exemple, craftejarem una poc freqüent. Per exemple, jo vull aquest. Vull posar-me artefactes d'aquests, aquí al deck. En vull posar 4. Què faig? Aquí em surten en vermell, conforme no les tinc, craft all. Ara em sortirà aquí. Està a punt de craftejar cartes, vigila. Te'n vols craftejar 3 incomunes, poc freqüents? I tu dius, sí, t'acaba el deck. I pim, ja les tinc. Tinc 4 cartes d'aquestes. Òbviament jo no les vull fer servir en aquest deck, me les trec. Però així de fàcil. Com passa? Doncs que jo perquè en tinc moltes de poc freqüents. Però si amb les rares i amb les mítiques has de vigilar com quan la fas servir, fer-la servir amb cap i fent-la servir amb decks que realment utilitzaràs. Perquè un altre dels errors és que et crafteges cartes que després només fa servir per un deck o no les fa servir mai més. I ha passat i em seguirà passant. Per tant, hem de vigilar amb què fem servir. I ja per acabar, últim consell que dono per la gent que s'està iniciant al màgic o que està jugant i vol acabar d'endinsar-se dintre el món i arribar a fer uns tiers bastant importants, perquè això dels tiers també és interessant, les recompenses que et donen, clar, vull dir, la gràcia es tracta tu d'augmentar de nivell, d'augmentar de lligues i d'arribar a mític per aconseguir més premis i poder millorar els teus decks. Què passa? Comences al bronze, que jugues contra la gent que té nivell 0.
Doncs que si acaba la temporada i estic a bronze, només em donaran un sobre. Si estic a plata, doncs em donaran un sobre i 500 monedes. I ara on estic, per exemple, Platinum Tier 2. Em queda 2 partides, passaré a Tier 1, i si després em guanyo 6 més, passaré a Diamant. Jo crec que això és el que aconseguiré de moment en 2 o 3 dies. Arribaré a Diamant i què passa que em donaran si arribo a Diamant? 4 sobres, 1000 monedes d'or i 2 cartes amb estils especials. La gràcia que està de màgic, a mi, la gràcia que li trobo d'augmentar de nivell, és poder arribar algun dia mític i jugar contra gent top. Top que em refereixo, gent que té molta experiència o que ha pagat molts diners per arribar-hi i s'ha fet bons decks i gent que realment disfruta jugant partides contra ells perquè són gent molt bona. Vale, últim consell per, per tal d'arribar aquí a aquests nivells. Doncs fer-te decks on la win rate sigui bastant alta. Aquí, per exemple, us donaré uns exemples. Quin és el meta actual? Per exemple, l'estàndard. El cas d'estàndard, que és el que jugo jo més. Estàndard, quin és? Els metes. Veiem doncs que clarament és Dimir, perquè hi ha un 8% que el juga, més d'aquest que és un deck amb Dimir amb l'Urrus, que és una versió diferent, perquè ja és un 13%, segur si anem baixant ens en trobarem més. Mira, Dimir 1000, que és un 1%, però bueno, Dimir és el que juga més, el que toca més dels collons. O, per exemple, el Monored. El Monored Agro, tu apretes aquí. Clar, això és una expansió, vosaltres no podeu veure, us hauríeu de baixar, però molt fàcil, tu busques el Google, avui mateix està a l'abast de tothom. Busques qualsevol tipus de deck i te'l trobes. Vale, i un cop estiguem aquí, de què es tracta? Tu tens la llista de cartes que hi van al deck. Després te l'has d'intentar anar craftejant. I com ho fas? Mica en mica vas jugant, aconsegueixes sobres, obres els sobres, i un cop tens els sobres aconsegueixes les wildcards. I un cop tens les cartes per craftejar-te'l, te'l vas fent mica en mica. De mentre vas improvisant, no sé. Arriba un punt que si et falten 2 o 3 cartes ja el pots jugar. Si te'n falten 10, et diria, espera't. Però si tens 3 o 4 cartes que et falten, juga'l, improvises una mica, posa un substitut i quan tinguis suficients recursos te'l fas. Per què dic que jugava això? Per avançar ràpid, per guanyar partides i per augmentar el vostre nivell d'or. Podré draftejar després, aconseguir diamants i un cop tinguem els diamants podem comprar el passe de batalla. L'objectiu és arribar a 3.000 cada temporada. Jo estic a 2.000. Si no me'ls hagués gastat, perquè jo sóc tonto i a vegades me'ls gasto. Si me'ls hagués gastat, potser ja hauria arribat als 3.000 sobrat. Què passa? Jo quan faig drafts, doncs moltes vegades em poso dels nervis si he perdut un draft malament i ja, per exemple, faig un quick draft. Va, puta mare, no sé què, pum, la palmo a 5 victòries. Em quedo molt mal gust de boca, no tinc 5.000 monedes per tornar a jugar, què faig? Crac, gasto 750 gemes. Per què? Perquè dic, no, si aquest draft quedaré primer, guanyaré 7 victòries. Què passa? Que després no les guanyo i perdo gemes. Per això vosaltres no ho heu de fer. Vull dir, no ho recomano gens. Heu d'intentar fer monedes i totes les gemes, encara que guanyis 200, te les guardes. Te les vas guardant perquè l'objectiu és arribar a final de mes. Clar, ara mateix, jo perquè me'ls he gastat també. Perquè queden 27 dies perquè s'acabi la season. No sé si trobaran nova expansió d'aquí 27 dies o d'aquí més. Hi haurà una altra season. Però igualment hem d'intentar-les estalviar i poder-nos permetre tenir el passe de batalla perquè és essencial per poder avançar. Bueno, aquí us he deixat els 4 consells que jo considero bàsics per poder avançar en el joc. I res, no hi ha cosa doncs, que sigui 100% certa, però sí que hi ha una cosa que m'agradaria deixar clara, que és l'única manera d'avançar és dedicant-hi una estoneta cada dia o una estoneta cada setmana, intentar construir tots els decks que a tu t'agraden i passar-nos-ho bé, que en definitiva
És per això que estem aquí. Bueno, deixem el vídeo aquí. Espero que us hagi agradat. Adeu.